to travel and dreaming again. Maybe this... Benvinguts i benvingudes al nostre canal. Som en Xavier i la Mercè, un parell de somiatruites amb moltes ganes de viatjar amb la pelotilla i fer realitat els nostres somnis. will never end. Grab it all and don't look back. Take a risk and follow your path. Després d'esmorzar a la Vilella Baixa i fer les darreres compres, ens dirigim a Falset. Però abans d'arribar-hi, ens aturem al celler Willy i Giner, on celebren un mercat de Nadal. Estem al celler Oliu, no sé què, que fan un mercat de Nadal amb tot de productes de la zona i bé, dels voltants. Riquíssim tot. A Falset aparquem a l'àrea d'autocaravanes, situada al costat del celler cooperatiu, i abans de dinar ens acostem a fer un primer tom de reconeixement. La plaça de la Quartera, tota envoltada de porxos, és curiosa perquè és una de les poques places de Catalunya construïdes en pendent. La qüestió és seure. La qüestió és seure. L'oficina de turisme està situada al Palau dels Comtes de Zara, un antic palau amb elements renaixentistes que data del segle XVIII, però ens l'hem trobat tancada, per la qual cosa ens dediquem simplement a voltar per la ciutat. Falset, capital del Priorat, es troba situada al mateix centre de la conca del riu Siurana, en una vall envoltada de muntanyes. A la tarda ens tornem a acostar a Falset. Val a dir que l'àrea està molt ben situada i sense estar al bell mig de la població, la distància és prou correcta. Volem arribar fins al castell, que està al cim d'un pujol, i segurament no hem agafat el camí més curt. Estem a dalt del castell del Falset, però no trobem l'entrada. Actualment és el Museu Comarcal, però inicialment era la residència dels comtes de Prades. Hi van néixer dues reines i va ser presó durant un segle. S'acosta el capvespre i el vent fa que la sensació de fred sigui intensa, per la qual cosa prenem una xocolata calenta i tornem a l'autocaravana per sopar. Bon dia, somiatruites, des de Falset.
Hem dormit molt bé a l'àrea, el preu són 4 euros, venen al matí a cobrar i ara estem buidant, què passa que plou i ho està fent tot en Xavier. Ha sigut uns dies molt xulos, tot i que el temps no ha acompanyat gaire i jo tampoc estava molt fina, però bé, espero que hagi gaudit de la sèrie i fins la propera. I unes setmanes després ja tornàvem a estar al Priorat. Vam tornar a la Vilella Baixa i des d'allà ens vam dirigir a Cabassers per una carretera estreta però en bon estat i amb paisatges ben bonics. I és que tota la comarca és espectacular. Ens surti un trol. Som truites, estem a Cabassers. És un poble molt petit. Hem aparcat a baix a l'entrada que hi ha un pàrquing, hem pujat més de 100 esglaons per arribar a dalt i anem a veure si trobem la plaça Porxada, que és del segle XIII i potser alguna coseta més. Ara us ho ensenyem. Aquesta és l'església de la Nativitat de Maria, però endevineu què? Està tancada. Vinga. Grava, continua. Hem arribat tard a comprar pa, però encara els quedava un panet d'espelta i no sé què més. Gràcies. Aquesta porxada, si no m'equivoco, és del segle XIII. Des d'aquí hi ha diverses rutes per anar a un mirador i algunes ermites. Doncs, tot i que és un poble força petit, teniu forn de pa i teniu una botiga de queviures amb tot el que pugueu necessitar. Sense cap mena de dubte, el més bonic de Cabassers és l'entorn on està situat. I deixem Cabassers
per buscar el Pont Vell. A uns 4 quilòmetres de Cabassers, direcció la Bisbal de Falset, hi ha un trencall que indica el Pont Vell. Hem parat allà i ara anem a veure'l. En poc més de 5 minuts, tot travessant camps d'oliveres, arribem al Pont Vell. El Pont Vell de Cabassers, sobre el riu Montsant, és d'origen medieval, del segle XIV, i està totalment assentat sobre la roca. Té una llargada de 38 metres, una alçada de 6 i una amplada de 3 metres. I si a l'estiu el riu porta aigua, sembla un lloc boníssim per fer-hi un bany. Haurem de comprovar-ho. Al costat del pont hi trobem una edificació mig en ruïnes, o totalment. I a falta de més documentació, pensem que podia ser una antiga masia o potser un molí. I després de Cabassers visitarem la Figuera i el Mas Roig, però haureu d'esperar al proper vídeo per veure-ho. No oblideu subscriure-us i activar la campaneta. It's a beautiful life when you stop to look sometimes. Hey, this is a sign I'm gonna take the time to sit and watch the world go by. 'Cause usually I'm racing forward so fast. I miss a lot of a life that's lived past. Now what a beautiful sight.